això que pensem que és la màxima preocupació dels ciutadans i nosaltres sintonitzem amb aquesta preocupació i per tant l'obsessió principal durant aquests propers 4 anys que veiem molt possible i per tant és un programa realista, va adreçada en aquesta finalitat. Continuem pensant que aquest és un territori de futur i que aquest futur s'ha d'encarar des d'una perspectiva progressista i per això pensem que la nostra és la proposta més adequada. El Camp de Tarragona, les comarques de la província en general, de tota la província de Tarragona, és un territori de futur. Ho hem estat en el passat, quan durant l'etapa en què encara no hi havia crisi, érem la zona de Catalunya que més creixia econòmicament i des de tots els punts de vista, demogràficament, en serveis, etc. i pretenem tornar a ser-ho. Per això la primera mesura és impulsar el que denominem un pacte per l'ocupació. Un pacte per l'ocupació per crear, ho hem calculat de forma molt realista, 16.000 nous llocs de treball entre els col·lectius més afectats per la crisi. I a més som capaços de detallar en quins sectors pensem que aquests llocs de treball es poden generar. No tenim totes les possibilitats del món obertes, ni podem treballar en tots els àmbits del sistema productiu que existen al món mundial. Per tant, com que sabem que això no és així, no és possible, pensem que sí que n'hi ha uns quants i aquests hi hem de treballar de forma molt intensa perquè aquests llocs de treball siguin possibles. Per això els hem esmentat aquí. Quins sectors són? Doncs el de la logística, el de l'economia verda, aigua, residus, energies renovables principalment, etc. Els serveis i el tercer sector, tot el relacionat amb la prestació de serveis en el camp de la sanitat, de la dependència, dels serveis socials, de l'educació, etc. És un terreny en el que hem de continuar creixent en el futur. El sector agroalimentari, la nostra zona dona també per tenir possibilitats en aquest sector, tant de forma directa en l'agricultura com després en la transformació dels productes i per tant en la generació de valor afegit a l'hora de tractar aquests productes i la seva comercialització i de la seva manufactura en el terreny de les indústries agroalimentàries i després en un pla de reconversió dels treballadors que estan aturats en el sector de la construcció que pensem que podria arribar als 2.000. Tots sumats, els teniu detallats, ens donen 16.000.